T'has plantejat alguna vegada quantes hores treballa i en quines condicions la persona que cus la roba que portes? O si la marca que fa les teves sabatilles explota nens i nenes? O en què inverteix el teu banc els diners del teu compte? Si creus que cadascú de nosaltres pot fer alguna cosa per canviar el món o almenys per no ajudar a perpetuar les desigualtats entre pobres i rics, aquestes preguntes són imprescindibles. Des de fa més de 10 anys, diverses ciutats de Catalunya organitzen la Festa del Comerç Just. A Terrassa, Intermón, Oxfam, Alternativa 3, Món Solidari i Associació Catequa van mostrar i vendre els seus productes a la plaça Vella. Tenir consciència de com fent aquest consum és molt important per tal de buscar un desenvolupament més just i més sostenible a tot arreu, a totes les parts del món i també, naturalment, aquí, en els nostres països. Per exemple, que el salari de l'home ha de ser igual al de la dona, que s'ha de respectar el medi ambient, no hi pot haver-hi treball infantil, que s'ha de pagar segons el cost de producció i no segons els preus de mercats. Això seria el comerç just. L'Ajuntament de Terrassa hi col·labora en l'organització de la festa. Malgrat la diferència d'adquisició del producte, és una miqueta més car. Però quan a les persones els hi expliques que és més car perquè la gent reben el que han de rebre, està elaborat de la manera correcta, doncs llavors s'entén aquesta diferència de preu. 100.000 clients a l'Estat, 40.000 a Catalunya. La banca ètica ha experimentat un important creixement en els darrers 3 anys. Els clients tenen cartilla, targeta, cobren la nòmina i paguen els rebuts, però saben que els seus diners no s'utilitzen per especular. La banca ètica únicament financia projectes socials, culturals o mediambientals. La diferència, qui treballes amb economia productiva i no passes a l'economia financera, que és potser el que ha desvirtuat una mica la banca en els últims anys, treballar en economia financera. S'oblida una mica de la seva funció, que és utilitzar l'estalvi per finançar projectes en economia productiva o economia real. Els organitzadors de la festa afirmen que s'ha produït un canvi que ja no té aturada. Cada cop hi ha més gent conscient i també, quan compra, vol contribuir a respectar la natura i els drets de les persones.